l'execució de comptes. Avui dia 6 de desembre, de setembre, de 2017, avui ja està el desembre. I com a ordre del dia hi ha l'aprovació del compte general 2015. Està format per la liquidació del pressupost, que els ingressos de l'exercici 2015 hi havia un pressupost inicial d'1.183.789,78. Se va fer una modificació de 8.677 en 15, que és la subvenció dels camins del Consell Comarcal, que ens ho van fer entre dins del 2015. El pressupost total 1.192.466,93. Els drets reconeguts 1.228.977,97, anul·lats 7.801,52. Els drets reconeguts nets, que són els drets reconeguts menys els drets anul·lats, 1.221.176,45. La recaptació, el que es va ingressar efectivament, 894.269,09, i pendent d'ingressar se van quedar 326.907,36. Llavors, de despeses, l'inicial era el mateix, 1.183.789,78. La modificació era la mateixa, que era el camí del Consell Comarcal, 8.677,15. El pressupost definitiu, 1.192.466,93. Despeses compromeses, 1.075.612,53. Obligacions reconegudes, el mateix, 1.075.612,53. I els pagaments realitzats, 986.723,27. Pendent de pagament se va quedar 88.889,26. D'exercicis tancats, a veure, ingressos, hi havia un saldo inicial de 553.767,23. Llavors se van anul·lar drets per 46.938,70, se va recaptar 243.058,02 i van quedar pendents de cobrament a final d'exercici 213.770,51. I de despeses teníem un saldo inicial de 817.230,07, se van pagar 115.434,79 i va quedar pendents de pagament 701.795,28. Però el resultat pressupostari són drets reconeguts nets 1.221.176,45, obligacions reconegudes 1.075.612 i el resultat és positiu de 145.563,92. El romanent de tresoreria teníem a Caixa, als bancs, diguéssim, a 31 de desembre del 2015, 53.225,38, pendent de cobrament entre l'exercici i exercicis tancats 548.332,49, pendent de pagament 807.340,86, pagat sense aplicació pressupostària 95.273,88, saldos deductors cobrament 110.509,11, saldos deductors cobrament 132.288,92, llavors el romanent de tresoreria negatiu és de 242.798,03. Que aquí, sumant el que tenim al compte 413, que són creditors, factures, entrades sense consignació pressupostària, que són 734.966,40,49, el romanent de tresoreria ajustat és de 977.764,52. Llavors, el compte de resultat dona menys 351.713,55 i el balanç de situació, pues, dona l'actiu
i el passiu 5.691.271,55. Sí, ara ho he dit, 5 milions... Ah, no ho he dit, vale, vale. 691, que el patrimoni net i passiu, a la tercera pàgina del balanç de situació, trobem-lo quan té 413, este que he dit abans, el més avall. L'apartat 4, que és creditors i altres comptes a pagar a curt termini, la 413,0, són 734.966,40. Això són factures entrades sense consignació pressupostària. Sí. Voleu preguntar alguna cosa? Sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament avui a les... havíem de fer a les 7 i 4, no sé quina hora és, doncs a les 9 menys 4 o així, sí. En els bons, no menys 20. Fem que res, signem. Signat, ordre del dia, punt 1, aprovació i autorització per a la signatura del conveni entre el Departament d'Ensenyament i l'Ajuntament de Benifallet per a la implantació del primer cicle de l'educació infantil a l'escola rural Llorenç Vallespí Vidiella. Sí. Aquí teniu el conveni. Vau venir, no? Sí, sí. L'heu llegit? L'aproveu? Modificació de l'ordenança fiscal de la taxa per a la prestació del servei de la llar d'infants. L'aproveu? Quina modificació és? El preu de l'any passat eren 110 euros i en guany passa a 118. Això m'ho destanem. De 110 a 118? 118 és el que marca la situació que ens ha dit des d'ensenyament. Sí, d'acord. Donar compte de la liquidació del pressupost del 2015. La liquidació del pressupost 2015 s'aprova per decret, el que dir pràcticament són els mateixos comptes del compte general. Per això no han passat documentació, però els comptes són exactament els mateixos. El que passa és que el compte general s'envia a la sindicatura de comptes i la liquidació del pressupost s'envia al Departament de Governació de la Generalitat. I aquella modificació que van fer a l'última hora per entrar totes les factures que estaven al calaix, a quin costo se posa? No, ja van les que hi ha consignació pressupostària, doncs que eren el cap bo que van al pressupost i les que no van al compte 413. Este, que I nosaltres ara quan havíem d'aprovar el pressupost, abans de tot, vam voler modificar una mica perquè hi havia moltes factures de l'època de la ciutat del 2008 que no constava a cap poste, que totes les factures que estaven amagades al cavall sortissin a la llum i que per almenys constessin aquí l'any passat, el 2015. Val? No és així, Joan? No, no, això no és bo, eh? Això està aprovat per decret i es dona... Vale. Bueno. Hem acabat ja el ple, és un ple extraordinari. No hi ha res més a dir, només desitjar-vos a tots que tingués molt bones festes majors i ja ens tornarem a veure properament. Segurament que aquestes festes també ens anirem millor pels carrers, d'acord? Vale? Bones festes. Igualment. Bon,